El pipicant del parc de l'Alemany de Berga davant dels jutjats no pot utilitzar-se segons la vintena de veïnes i veïns que cada dia duen els gossos a passejar per aquesta zona. Els afectats, propietaris i propietàries de gossos, denuncien que l'Ajuntament no compleix la normativa ni ha fet cap manteniment del pipicant. Segons Carme València, portaveu dels afectats, ni tan sols es fan les desparasitacions sanitàries preceptives. Nosaltres som un grup de gent que venim fa 7 anys aquí al parc i sempre gaudíem del pipicant fins que va haver-hi una deixadesa en el manteniment d'aquest. Només s'han fet 2 cops una desparasitació, cosa que s'hauria de fer un cop cada mes i durant la nit. Les valles no compleixen la normativa, els gossos poden passar per sota, per sobre, i el que és el terra hauria d'estar fet d'un tipus de grava pel tema higiene, per poder recollir l'excrement i que no quedin restes. Res d'això compleix, llavors nosaltres, per l'excés de puces, pudors, etc., ens veiem l'obligació d'utilitzar el parc del costat. Nosaltres sabem que no estem fent bé, però és que no tenim una altra opció. Llavors, el que demanem és un espai que compleixi la normativa o bé un espai on sigui més gran, perquè som molta gent que tenim gossos a Berga, cada cop més, i és que no tenim espais per treure'ls. Els veïns han presentat escrits a l'Ajuntament, però es queixen que les poques accions que han dut a terme al pipicant són del tot insuficients. I malgrat els advertiments de la policia local i les queixes d'altres usuaris de la zona, duen els gossos al parc del costat. Hem realitzat 2 instàncies. La solució que van tenir aquestes instàncies va ser uns petits arreglos aquí a la porta, però que es van espatllar al cap d'un mes, i el van desparasitar 2 cops. Llavors, un cop va venir la policia local i ens va dir amb tota la raó del món que no podíem utilitzar aquest espai. Els hi vam dir que no era perquè volguéssim, sinó perquè és que no teníem lloc on anar. Els hi vam ensenyar en quin estat es trobava el pipicant i ells mateixos van realitzar una instància a l'Ajuntament que això s'havia de mantenir. Però no s'ha fet res. La vintena de veïns afectats es queixen que l'espai no és prou gran per tots quan coincideixen, especialment als vespres, i per això continuaran demanant a l'Ajuntament que millori el pipicant existent.